Avui al Plebeu us presentem Contes desexplicats, una col·lecció de relats clàssics però que els han capgirat com un mitjó al seu argument. Hola, benvinguts. Però a banda d'aquesta interessant col·lecció, com cada divendres, el cinema i la música tindran un espai important al programa. Ens acompanyeu? Els autors de la col·lecció de contes desexplicats han adaptat a l'actualitat els valors i rols que els contes tradicionals donaven als seus personatges. Així ara ens trobem amb una caputxeta forçuda, una rateta que llegia l'escaleta o amb un tió al país dels contes, perquè el tió mai no ha estat un personatge de conte. Un conte desexplicat, la paraula més o menys ho diu, és a partir d'un conte tradicional, com els que coneixem, Caputxeta Vermella, Tres porquets, en vam començar a pensar idees que el que fessin seria capgirar-los, no? com un mitjó. I a partir d'aquí, sobretot, el que ens interessava era trencar rols de gènere, que les princesetes no fossin tan mones, que els llops fossin més dèbils i fossin porucs, no? I que un Sant Jordi, per exemple, doncs, tingués molta por dels dracs. Vèiem que realment els contes més tradicionals despertaven uns valors que ja havien quedat una mica obsolets en la nostra societat. Inclús potser en algun conte trobàvem que era més un antivalor que un valor actual. I aleshores per això vam fer tots aquests contes promocionant aquests valors diferents dels personatges més clàssics. Com a il·lustrador és un repte agafar els personatges i treure'ls del seu rol, que en el cas de la Caputxeta va ser donar-li una certa fortalesa de caràcter que contrasta amb el seu rol de víctima tradicional. I en el cas del tió, especialment, trobem una sèrie de personatges que queden reinterpretats, fugint dels clixés típics, també d'estètica, fugint d'unes formes més arrodonides, més candoroses, que són típiques de la il·lustració infantil, i obrint-nos a una sèrie d'expressions que els nens accepten igualment i que encaixen molt bé amb el to humorístic dels relats. El tió al País dels Contes, més que desexplicar-lo, hem explicat una història original. És a dir, creiem que el tió és un personatge que té molta força en la nostra cultura popular catalana i aleshores per això ens vam inventar una història que explica com va aparèixer el tió. I per explicar aquesta història vam barrejar tots els personatges dels contes tradicionals. Hi trobem una Ventafocs molt més moderna, unes germanastres que també fugen de la imatge tradicional que tenim d'elles. Suposa un cert treball de desenvolupament d'un personatge entrant dintre d'una narrativa que és molt més moderna i una miqueta fins i tot provocativa. Si no cagues bé, un cop de bastó. Aquesta col·lecció de contes desexplicats no tindria la gràcia que creiem que té si no coneguéssim primer els clixés que tenen els contes tradicionals. Crec que està molt bé que la biblioteca infantil que hauria de tenir cada nen tinguin el conte tradicional, és important que també el coneguin, però que aprenguin que les coses també es poden mirar des d'un altre punt de vista.